Bona tarda, ara sí. Abans hem començat això una miqueta de manera estranya, però per permetre que es poguessin asseure tots els polítics que tenim avui aquí, el Daniel Recasens, el Valentín Rodríguez, la Cèlia Albi, el Sergi Muntanya, l'Esther Amill, Jordi Salvador, el Sergi Martín, l'Andreu Martín i la Mariona Quadrada. Aquest acte d'avui és possible i hem de començar d'aquesta manera, no? Donant les gràcies a la llotja, a la cambra, sí, a la cambra del comerç que ens ha facilitat la llotja, però doncs també hem de donar les gràcies a molta altra gent perquè el círcul ens ha facilitat les cadires, el casal Despertaferro a través de l'antiga Ràdio Terra ens ha facilitat els micròfons. Bé, és una miqueta així un acte gràcies a molta gent, que penso que també és una cosa que és positiva, veure que entre tots sumem i entre tots fem possibles les coses. Però també hi ha molta altra gent que l'ha fet possible i que ens han ajudat a vestir-lo amb tot el que hi haurà avui, com per exemple el Miquel Àngel Pradilla, com per exemple el Centre de Normalització Lingüística de l'àrea Miquel Ventura de Reus, com per exemple també l'Ajuntament, que ens havia facilitat unes cadires que al final doncs, no han calgut, però bé, doncs això, hi ha col·laborat molta gent. La idea va sorgir de l'Assemblea General de Socis de l'Òmnium Baix Camp, per la qual cosa sigueu conscients que si teniu idees i ens les feu arribar, si són interessants, nosaltres les intentarem fer realitat. En qualsevol cas, nosaltres hem convidat a tots els partits que es presenten en aquestes properes eleccions a l'Ajuntament de Reus, excepte Vox, per raons òbvies, i el PP i Ciudadanos que han declinat l'oferta de venir, però se'ls va convidar. Llavors us explicaré una miqueta tot el muntatge que hem fet avui. Els que han d'intervenir ja ho saben, però doncs els altres sigueu conscients de tot aquest muntatge, que no és un joc de cadires, però doncs que sí que hem fet un muntatge per intentar treure el màxim partit del temps. Això és complicat perquè són molts, i fer que l'acte, malgrat tot, malgrat que tinguin el temps reduït, limitat, sigui interessant, sigui productiu i en puguem extreure idees i aportacions interessants que després tinguin repercussió real en Reus. Bé, els hem assegut, si éreu aquí fa una estoneta ho heu vist, de manera aleatòria amb uns paperets que tenim, amb els noms de tots, i en la mesura que han anat sortint els hem assegut. Després tindran diferents intervencions i també hi intervindran segons els paperets aquests. En la mesura que surti un nom, doncs és aquella la persona que ha de parlar. El temps està limitat, ells saben el temps que tenen, en uns casos tenen un minut, en d'altres casos tenen dos minuts i mig, està limitat allí. Hi ha el cronòmetre perquè es vegi que realment sempre tothom, cadascú de les persones que intervenen, tenen el mateix temps i que no fem trampes. I bé, ells ja saben què els demanarem, què els preguntarem, què pretenem que diguin, per això del temps, per intentar que tot sigui tan àgil com sigui possible. Precisament per això, després, quan s'acabi l'acte, tampoc no hi haurà ni torna rèpliques entre ells, ni torna que la gent faci preguntes. Però vaja, diria que avui en dia, a través de les xarxes socials, tot això ja s'utilitza. El que és important és el que diguin aquí per prendre'n nota. De fet, nosaltres ho gravem i en aquest sentit també hem de donar les gràcies al Josep Maria Batet, que està gravant tota la sessió, i després nosaltres la penjarem al web d'Òmnium Baix Camp, o vinculat al web de l'Òmnium Baix Camp es podrà trobar l'enllaç. També la nova ràdio ho penjarà com a podcast, i per tant doncs, també hem d'agrair a tota aquesta gent que ens facin aquesta gestió i que per tant facilitin que si algú avui no pot ser aquí, ho podeu transmetre, després ho pugui seguir d'aquesta altra manera, i que també més enllà de les eleccions, passades les eleccions, puguem recordar què va dir cadascun.
Dit tot això, partirem de la situació del català. És ara toca el rotllo així teòric, però bé, és important. Volem començar partint de les dades i les últimes dades que tenim sobre la llengua catalana aquí, provenen de l'enquesta d'usos lingüístics de la població del Departament de Cultura, la Direcció General de Política Lingüística i l'Institut d'Estadística de Catalunya del 2008, del 2018, perdoneu. I es refereixen a la totalitat de les comarques del camp, però cal pensar que les de Reus, les dades de Reus, d'aquell moment hi encaixen més o menys. Les dades ens mostraven, doncs, aquell 2018, que el 94,4% de la població en tenia la llengua, el 82,4% la sabia parlar i el 87,8% el sabia llegir. Però bé, aquestes dades que poden semblar més o menys positives, aleshores ja passem al 68,1% en relació amb les persones que saben escriure el català, amb un predomini sempre del castellà com a llengua inicial d'identificació i habitual. I ara ja els percentatges van abaixant-se. El 22,6% de la població no utilitzava mai el català aquell 2018. El 23,3% ho feia en poques ocasions i també s'hi observaven determinats àmbits en què la llengua catalana es feia servir en menys del 30% dels casos: el personal mèdic, les botigues o petits comerços, els grans establiments comercials i l'administració de l'Estat. Uns percentatges que baixaven en picat quan es tractava de l'àmbit relacional, perquè l'ús s'enfonsava a menys del 20% en aquests casos, entre els companys d'estudi, el veïnat, les amistats i els missatges al mòbil, i només superava el 40% en les persones de 65 anys o més. Ja veieu que si he començat dient uns percentatges relativament correctes, en qüestió d'entendre-la, saber-la parlar i saber-la llegir, després les xifres minven de manera precipitada. Recordem, ja ho he dit i ho he repetit, que aquestes dades són del 2018, el 2018, i que ara és evident que la situació ha canviat. I ho ha fet, em penso que això és una evidència, en perjudici del català, sobretot entre els joves, segurament a causa de la poca presència, comparada amb segons quines altres llengües, del català en els diferents formats que ofereixen les noves tecnologies. És per totes aquestes dades, alarmant ja el 2018, que creiem que toca, ja fa temps que toca, asseure els diferents grups polítics de Reus per saber quines són les seves propostes per canviar tota aquesta situació. I després, la ciutadania que actuï en conseqüència i voti qui cregui que més s'adigui amb allò que vol per al seu dia a dia a Reus. A partir d'aquí, comencem. Per començar, donem un minut a cadascuna de les persones que hi ha assegut a la taula perquè acabi dues frases. Catalunya és, el català és. I ara doncs, és quan comencem una altra vegada amb els paperets. Li toca en primer terme a l'Andreu Martín. Doncs molt bé, m'estreno i estreno. En primer lloc, moltes gràcies a Òmnium, no?, per promoure aquest debat. Catalunya què és? És el meu país. Catalunya és el meu país, el país de la meva família, el país on he desenvolupat el meu projecte vital, el país que estimo, un país en present, en passat, però sobretot amb molt de futur, i un país que ha de poder desenvolupar totes les seves potencialitats en l'àmbit dels reptes globals que tenim. I el català és la llengua d'aquest país, és la meva llengua, és la llengua en la que parlo, amb la que penso, amb la que somio, amb la que estimo, i és la llengua, per tant, i el país, per tant, que haig de veure que pugui créixer i pugui desenvolupar-se. Molt bé, doncs el següent, Sergi Martín. Hola. Bona tarda, també agrair doncs, que ens hagueu convidat a aquest debat. Per nosaltres, per En Comú Podem Reus, Catalunya és allò que construïm de manera conjunta. Catalunya és el país que construïm amb les nostres accions, amb el que fem en el dia a dia, amb les decisions que prenem en la nostra vida quotidiana. És un país que es construeix des de la diversitat i orgullosos de ser-ho i de fer-ho d'aquesta manera. Aquest treball de construcció compartida, a més, el fem des de cada plaça de cada poble, des de cada barri de cada ciutat, perquè Catalunya és allò que construïm a partir de les realitats de totes les persones que hi vivim. I el català, òbviament, és allò que uneix aquesta construcció de Catalunya. És el que ens permet, no? És la nostra llengua pròpia
i el centre de la nostra cultura, el que ens permet garantir la igualtat d'oportunitats entre els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i, a més, el que cohesiona la nostra societat. En definitiva, el català és l'element central i clau de la nostra cultura i l'exemple de com volem construir aquesta societat, una societat diversa, inclusiva i que gaudeix compartint cultura. Esther Amill. Doncs gràcies per convidar-nos també nosaltres. Catalunya és l'origen de la nostra cultura, de les nostres tradicions, no? És on neix la nostra llengua i el català seria la llengua vehicular, no? Aquest fil conductor, la llengua central i de referència dins d'aquest marc plurilingüe que és la realitat en la que ens trobem ara. Sergi Muntanya. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies a l'organització per convidar. Bé, per valents, Catalunya és la nostra terra estimada. No podem negar que Catalunya doncs, també és una societat heterogènia amb una diversitat lingüística i cultural integrada dintre del que és l'estat espanyol i que, per tant, tots formem part d'aquesta Catalunya. Catalunya és una societat amb una cultura pròpia, amb una llengua pròpia i amb uns trets característics propis, en el qual, el més important, la llengua, el català és, com bé he comentat, un dels trets identitaris de la societat catalana, una bandera, un valor a preservar i un valor a fomentar. Però, com també és una realitat, no podem descartar d'altres, deguda a l'evolució i la integració i la diversitat ocorrida pues, en l'evolució del transcurs del temps. Cèlia Albi. Hola, bona tarda, gràcies. Reitero les gràcies que tothom està donant, per suposat. Bé, des de Reus en Moviment, si em permeteu, llegiré el paràgraf que hem escrit perquè l'hem parlat entre tots una mica i és una mica part del nostre ADN. Catalunya és casa nostra, és l'espai sagrat on la gent que hi vivim ens sentim segurs, on ens relacionem, on desenvolupem les nostres vides. És el nostre lloc de referència si mai perdem el nord. Com diu el llac, és el meu país petit. Són les nostres arrels, la nostra terra vermella, com per exemple el Priorat. Catalunya és la nostra cultura, Catalunya és la nostra identitat. I el català és l'eina amb la que les persones que compartim aquest espai sagrat ens comuniquem, amb la que ens expressem, amb la que demostrem els nostres sentiments, amb la que interactuem, la llengua que ens identifica com a catalans i catalanes. I aquí volem incloure tothom que tingui sentiment de pertinença, ja que, per exemple, la meva mare és gallega i se sent i parla perfectament el català. El català transcendeix el pur significat de la llengua per lligar-nos amb els nostres costums, Jordi els Salvador. Valors i, en definitiva, la nostra essència. Justet. Gràcies per aquest espai de debat tan necessari. Catalunya és una nació que aspira a la seva independència i una raó és que la seva llengua és atacada. Fa un any que la presidenta del Congreso, la socialista Meritxell Batet, per exemple, va prendre la paraula a diputats de la CUP o de Junts per intervenir en català. Fa uns mesos també el Partit Socialista va votar al Senat, al costat de Vox i de PP, obstruir l'ús del català oficial a les comissions del Parlament Europeu. I fa només 3 setmanes el Ministeri de Universidades va presentar el nou projecte de decret que relega la filologia catalana a un segon pla. Què és el català? El català és un element troncal de la nostra cultura i hem de poder viure 100% en català, perquè l'Estat espanyol no el protegeix, el persegueix. Parlaran de plurilingüisme, de Constitució, però el que volen és menys tenir-lo i substituir-lo. L'equip de la Teresa Pallarès treballem per protegir-lo i defensar la unitat del català i la llengua de signes catalana i promovem el seu ús a tots els àmbits de la vida. Per això, cada vot a Junts per Reus és un vot a la defensa de la llengua, de la cultura i de la nació catalanes. Gràcies. Mariona Quadrada. Bé, bona tarda a tothom, gràcies Òmnium, gràcies Agnès. Doncs bé, sí, Catalunya és casa nostra, com també ha dit la Cèlia, és una nació sense estat dins de l'entitat de Països Catalans que va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Això és així fins que no assolim la independència, que l'assolirem. El català és la llengua romànica pròpia dels Països Catalans i actualment, gràcies a la constant persecució dels governs estatals espanyol i francès, de cara a les llengües que no són la castellana o en el seu cas la francesa, ja podem parlar també de llengua minoritzada, llengua en perill d'extinció, a no ser que siguem capaços de donar-li la potestat com a llengua vehicular i de cohesió en un moment d'expansió poblacional que fa que es parlin moltíssimes llengües alhora
i no precisament llengües d'ús majoritari. El català ha de ser, per tant, la llengua franca, m'ho sentireu a dir durant tota l'estona, de tots aquests parlants que s'han de convertir en els nous parlants. Valentín Rodríguez. Valentín Rodríguez. Gràcies, Agnès, gràcies, Òmnium. Catalunya és una nació i, sobretot, és una terra d'acollida. Personalment, com molta gent que viu a Catalunya, jo no vaig néixer aquí, però Catalunya em va acollir, és la terra on m'he desenvolupat, on he estudiat, on he tingut la possibilitat de treballar, on vaig conèixer la meva dona de Barcelona, del Poble Sec, on vaig néixer el meu fill. Ho puc dir amb tota claretat i amb tota sinceritat, jo sóc manxec, però sóc un català de Puerto Llano. I què és el català? Doncs el català és la llengua de Catalunya. I què hauria de ser el català? El català hauria de ser un element de cohesió de nació, un element de que ens uneix, un element que sigui un pas, parlar català, que sigui un pas natural de tots aquells i aquells i aquelles que arriben a Catalunya, de tots aquells que vivim a Catalunya. Per tant, el català ha d'unir-nos, no ha de separar-nos, ha de ser un element de cohesió nacional i d'enfortiment de la nostra cultura. Daniel Requesens. Bé, doncs Catalunya és una nació històrica, una nació sense estat i una nació que ha d'esdevenir república independent. I quan dic república independent vol dir evidentment independent, però sobretot república amb el que comporta el republicanisme, per tant, aquesta la més vella tradició política d'Europa, però per tant vol dir participació ciutadana, valors cívics, transparència, comunitat, realisme enfront de les utopies, laica i democràtica. Per tant, això és Catalunya a banda de ser casa. I el català, doncs, és aquesta llengua romànica que parlen al voltant de 13 milions, no només a Catalunya, sinó a molts altres espais. És la llengua de Reus, és la llengua, per tant, de Bofarull, de Ferreter, de l'Amorós, del Nicolau del Veciana, però al final és sobretot una eina de cohesió imprescindible. Tenim més de 200 llengües maternes que es parlen a la ciutat, però la pròpia és el català. Doncs bé, ara passem a un torn de propostes. Després anirem dient quines propostes els hem formulat que facin. Però doncs són propostes per afavorir el català, en què cada partit té 2 minuts i mig per abordar aquests diferents blocs. Sabrem així, espero que ens ho diguin, si ja s'ha superat definitivament i hem de donar per oblidat i perdonat, no sé com ha d'anar la cosa, el 155 i com s'aborden les propostes municipals més enllà de tenir en compte que els diferents partits polítics puguin defensar diferents coses en relació amb els municipis o més enllà, perquè potser el que diuen aquí no ho defensen a Madrid o a Europa. Llavors, teniu aquest torn de dos minuts i mig i tornem a començar. El primer que li toca és el Valentín Rodríguez. Molt bé, gràcies. Ara ho comentava la presidenta, les dades que, a les quals ha fet esment. Tenim un problema amb l'ús del català, amb la parla del català i sobretot tenim un problema entre la gent jove. Els adolescents i els joves són uns consumidors d'informació inesgotable. Una informació, a més, d'una forma que es consumeix d'una forma molt ràpida. Perdó. Per tant, hem d'aconseguir que aquests joves, aquests adolescents, entenguin que el català és una llengua atractiva, és una llengua útil, és una llengua fàcil i és una llengua que es pot adaptar perfectament a aquestes noves tecnologies, a aquestes noves corrents, a aquestes noves xarxes socials que avui s'imposen. Per tant, el repte que tenim, considero, és, de cara a aquests joves, és fer que se sentin seva la llengua com un element que els serveixi per fer aquesta comunicació i per arribar a tothom. Propostes, doncs evidentment hem d'aconseguir, i probablement això de posar de moda, probablement no m'agrada, no, això de posar de moda, perquè sembla una moda i les modes són passageres, però hem d'aconseguir que aquest català arribi del format que sigui i com sigui aquest fragment de la població. Hem d'aconseguir que a través de les xarxes socials, dels youtubers, dels influencers, de tota aquesta gent que es mou ara mateix en aquest context, però que evidentment tenen un paper molt important en jugar, hem d'aconseguir que el català estigui allà, igual que altres llengües ho han fet, que el català sigui un element de referència i que la gent ho faci servir. Si no arribem aquí, si no aconseguim arribar a aquest grup de joves, tindrem un problema. L'Ajuntament de Reus té una iniciativa, crec que bastant correcta, que és fer arribar el català als instituts mitjançant un concurs de poesia.
bé, una bona iniciativa, però evidentment insuficient. Si tu te'n vas a qualsevol barri de la ciutat, aquesta sensació no arriba, el castellà és absolutament majoritari i per tant tenim un problema per arribar a aquesta població des d'un punt de vista ampli. Per tant, hem de treballar on els joves es mouen, i es mouen a xarxes, a la comunicació, al YouTube i a totes aquestes plataformes que avui en dia són les que realment mobilitzen la joventut. Següent, Sergi Martín. Molt bé, doncs bé, iniciant aquest primer bloc, aquest primer àmbit, abans d'entrar en les propostes concretes, hi ha una proposta que des d'en Comú Podem volem fer, no?, que és més general, també va en relació amb el que ens explicava l'Agnès, no?, el fet de que no hi hagi dades actualitzades sobre la situació del català i en concret sobre la situació del català a Reus. El primer que proposem és justament resoldre aquest problema, no?, dur a terme un estudi que ens permeti conèixer exactament quina és la situació del català a la nostra ciutat. Aquest estudi, a més, ha de recollir dades de diferents barris, de diferents edats i de diferents àmbits, no?, perquè sabem que de vegades, segons en quin àmbit ens movem, si estem a l'àmbit de la salut, si estem a l'escola, si estem en el dia a dia, amb la família, utilitzem una llengua o una altra. Llavors, és important que abans de fer les polítiques per promoure la llengua, coneguem, no?, quina és la situació real del català a Reus, per tal de poder fer les polítiques que siguin més adients per resoldre els problemes que tenim. Llavors, entrant ja en l'àmbit educatiu, que és del que voldríem parlar primer, nosaltres entenem que l'educació és un procés que dura tota la vida, no? Moltes vegades pensem en l'educació com l'escola, l'institut i de vegades també l'educació superior. Nosaltres pensem que també hem d'incorporar dins de l'àmbit educatiu el que fa referència a l'educació no formal i a l'educació informal, no?, aquella que es produeix en els espais d'interacció. Llavors, l'Ajuntament, en aquest sentit, el que ha de fer és garantir que aquelles propostes que fan col·laboració amb els centres educatius, no?, aquests cursets, aquestes formacions, aquests tallers que l'Ajuntament pot promoure dins dels centres educatius, evidentment sempre siguin en català, i que a més també els recursos formatius que l'Ajuntament aporta a la ciutadania a través d'ens autònoms, com pot ser per exemple el Mascarandell, doncs també siguin prioritàriament en català. I després, també hi ha un altre element que és bastant habitual, no és una reclamació de les persones nouvingudes que arriben a la ciutat, i és que els costa accedir a oportunitats per aprendre la llengua, no? Tot i tindre aquesta intenció, els costa trobar recursos. Llavors creiem que l'Ajuntament ha de garantir que sempre que hi hagi una persona que vol aprendre el català tingui totes les facilitats per fer-ho i que per tant després es pugui, doncs, sentir com un membre més, no?, de la ciutat, una persona més que aporta des de la seva cultura, des del seu punt de vista, a la nostra societat aquí a la ciutat de Reus. Bé, he d'aclarir una cosa que m'he adonat després que em l'he saltada, però com que els polítics saben de què han de parlar, doncs no s'ha notat. Aquest bloc ara va de propostes en l'àmbit juvenil i de l'educació, d'acord? Com he dit abans, precisament entre els joves és on el català sembla que està sent més perjudicat i s'utilitza menys, i bé, i l'educació preocupa pel tot el tema de la segregació escolar, d'acord? Llavors, bé, estan parlant d'aquest àmbit. Ells ho saben, i per això no s'ha notat potser excessivament, però doncs que sapigueu que estan fent propostes en aquest sentit, se'ls ha demanat això. El següent, Esther Amill. Bé, com sabeu, des d'ara Reus, el treball o les propostes que fem sempre venen recollides doncs, directament des de la ciutadania. Per tant, el recull que hem fet referent als joves, no?, que són joves que tenim desmotivats, són joves que no viuen el català com l'hem viscut nosaltres, és a dir, nosaltres tenim aquesta part melancòlica que ens connecta molt, no?, amb la nostra llengua, perquè tots hem tingut antecessors, hem tingut uns avis o hem tingut, no?, uns besavis que han lluitat per aquesta llengua i l'han tirat endavant, no?, a pesar del que ha passat. Això en les generacions que venen crec que és una cosa que s'ha perdut, no?, aquesta melancolia o aquesta lluita que hi ha en l'idioma. Els joves d'ara costa bastant, no?, trobar la manera d'enganxar-los, la manera de lligar-los a qualsevol tema, ja no en llengües. Per tant, les propostes, que són les que ells busquen o les que ells volen, no?, passen per fer tallers de rap, no?, si parles amb ells, per poder doncs introduir aquesta llengua, tallers de creatius, tallers de música, tallers de xarxes socials, no?, tallers informàtics,
perquè és, suposo, l'ambient en el que se senten més còmodes. Des d'aquí, això, si portéssim la regidoria, sí que donaríem pes a poder acompanyar aquestes propostes de joventut que pensem que són engrescadores perquè ells continuïn en aquest àmbit de la llengua catalana. I la manera de fer-ho doncs és recollir necessitat, no?, i poder retornar-ho a través de la proposta. En quant a educació, pensem que la manera d'acompanyar la llengua seria poder dotar els centres educatius d'una autonomia pròpia. És a dir, el centre educatiu, els docents que acompanyen els alumnes, són els que tenen més clars i recullen les necessitats reals del moment, de la situació que estem vivint. Hi ha centres d'alta complexitat que són durs d'acompanyar per nosaltres que estem, no?, en el dia a dia en l'aula, i a vegades sí que ens trobem com a molt lligats o molt dependents exclusivament del que el departament, no?, les eines que el departament ens dona. Potser si dotéssim aquests centres, no?, d'aquesta mica d'autonomia per poder continuar lluitant i treballant perquè el català sigui doncs, aquesta llengua vehicular dins de cada aula, i això tant en infants Sergi com en adults. Sergi Montanya. Bé, moltes gràcies. Des de Valens entenem que no s'ha d'imposar sinó suggerir. Evidentment, des de Valens sí que el que volem és que els nouvinguts i tothom en aquesta societat, com havia avançat abans, es puguin sentir integrats i evidentment també puguin aprendre la llengua catalana en igualtat de condicions, precisament perquè és un valor i és un tret identitari d'aquesta societat en la qual ells conviuen amb tots nosaltres. Val? Però per altra banda, el que hem d'entendre és que hem de conviure amb una societat bilingüista i evidentment és un fet objectiu que és totalment innegable. Aleshores, des de Valens el que proposem és suggerir als nouvinguts que aprenguin la llengua quan venen, sobretot des de l'estranger. Ells saben que venen a Espanya i que l'idioma és el castellà. És com si nosaltres anem a Xina, sabrem que hi ha el xino. Llavors, evidentment, cada zona geogràfica té les seves vicissituds. Però no obstant, sí que és veritat que per integrar-se a la societat, aleshores el que hem de fer és fomentar, no imposar, perquè a l'hora d'imposar això és desalentador, no crea un atractiu. Si suggerim i promovem l'ús del català en igualtat de condicions, doncs evidentment a l'hora de suggerir fomentarem aquesta atracció respecte a tothom que realment vulgui realitzar diverses activitats, sobretot en l'àmbit juvenil, que és el que es tracta en aquest moment, doncs els hi fomentem i els hi creem un atractiu perquè la realitzin. Aleshores, sempre és oferir amb dues opcions i donant a conèixer que tenen també dret a fer-ho en català, perquè és la llengua d'aquí. I per quant a educació, doncs molt succintament. Tots sabem que estem sotmesos a un principi de legalitat. Aleshores, en àmbit educatiu, tots sabem que el Tribunal Superior de Justícia, la Sala Contenciosa Administratiu, va dictar una sentència en la qual s'estableix que l'ús vehicular del 25% de les classes s'ha de realitzar en castellà a l'hora d'establir un reequilibri. I sobretot per evitar l'ús residual de la llengua castellana i sobretot, i això és l'important perquè estem parlant de legalitat, adaptar-lo al mandat de l'article 35 de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, el que hem de fomentar és que els centres educatius puguin oferir amb dues llengües vehiculars. Com que sóc la que tinc el micròfon, parlo. Penso que aquí es vulneren uns drets lingüístics, però fins aquí. Cèlia Albi. Agnès, un apunt. Jo no veig el cronòmetre. S'ha comprovat abans que fos, que des d'aquí es pogués veure, no, però pots tirar una miqueta endavant. És que no pateixis, si no... és igual, ja m'avisaràs i si no talla'm, no passa res. Jo si vols et vaig dir en un minut, dos, deu, dos, vint. Bueno, nosaltres des de Roses Moviment creiem que no hi ha res inventat, o sigui, tot està fet, no hi ha res més per inventar en principi. Per tant, creiem que hem de fer servir els serveis que tenim a la ciutat. Tenim un reglament d'ús de la llengua catalana des de fa molts anys, que potser s'hauria de revisar, actualitzar i evidentment potenciar. Tenim un servei un centre de normalització lingüística, tenim un servei d'assessorament lingüístic, tenim diversos serveis a disposició
tant de l'Ajuntament com de la ciutadania. Per tant, creiem que el que hem de fer és potenciar i segurament retornar un altre cop a la regidoria de política lingüística, perquè és una regidoria que des de l'inici, que es va crear el 89, si no m'equivoco, des de l'inici tenia un pes específic dintre de l'Ajuntament, però amb el temps ha anat quedant reduïda al final d'una frase. Penseu que, segons tinc entès, a la regidoria de política, al Departament de Política Lingüística, això ho sabràs tu millor que jo, si no m'equivoco, hi ha una persona treballant. I entenem que a nivell de ciutat una persona sola no dona l'abast amb tot. Per tant, creiem que hem de potenciar aquesta regidoria com a mínim, no? Potser seria aquest un dels objectius. En l'àmbit juvenil i d'educació, ve pautat des de la Generalitat, per tant no podem entrar en les matèries que es donen als instituts ni a les escoles, però sí que és cert que podem fer moltes coses. Gràcies. Podem fer moltes coses. Tenim un casal de joves que pot potenciar moltíssim l'ús del català a través de la motivació i pot fer que els joves que fan servir molt les xarxes, és que és el seu llenguatge. Per tant, entenem que podem fer moltes coses des d'allà. Evidentment, creiem que la sensibilització i la conscienciació és el que podem fer més a la ciutat de Reus, perquè a partir d'aquí, si fem la llengua catalana com a atractiva, com a... Mig minut. Gràcies. Com a una eina de cohesió social, de pertinença als grups, no? Es pot fer molt més que des de la distància, la separació i des de qualsevol altra postura radical, no? Per tant, crec que hem de potenciar tot allò que ja tenim i, si convé, dotar-ho de pressupost i de recursos humans. T'han mogut la pantalla per si la pots veure. Eh? Moltes gràcies. Mira, dos, un, ja està. Fantàstic. El següent, Jordi Salvador. Gràcies. L'ús del català està en retrocés entre els joves i la immersió lingüística és una eina de cohesió social i un tresor a preservar. Els que ataquen aquesta immersió no volen menys castellà a l'escola, el que volen és menys català a tot arreu. Junts sempre estem al costat de la llengua amb la idea que el català ha de ser vehicular i sempre hem demanat que es tinguin en compte els criteris pedagògics, no els jurídics, i un consens de polítics i societat per legislar sobre llengua i escola. Perquè ser llengua vehicular és més que ser una llengua d'ensenyament, és en incloure la comunicació del centre, l'esbarjo, els passadissos, les reunions, els correus. Des de Junts per Reus no ens rendim i treballem per fer fora les togues de les aules que dicten sentències polítiques lluny dels criteris pedagògics i del consens. Per això, des de l'equip de la Teresa Pallarès, no permetrem que cap reusenc amb voluntat d'aprendre la llengua es quedi sense els mitjans per fer-ho. I en aquest sentit, potenciarem les classes de català gratuïtes per a tots els nouvinguts, en especial el jovent, que és l'àmbit de la població on els estudis demostren un major retrocés de l'ús social del català. Crearem uns premis a les persones influenciadores i creadores de contingut TIC en llengua catalana per pal·liar l'absència de referents en aquest sector i acabar amb el silenciament que el català pateix a les plataformes digitals. Garantirem la presència del català als projectes de les start-ups digitals ubicades a Reus. Promourem la llengua de signes catalana als principals actes públics i institucionals. Impulsarem els mitjans de comunicació locals publicats al 100% en català. Reforçarem l'acció del Consorci per la Normalització Lingüística i potenciarem programes com l'Aula al Carrer, Voluntariat per la Llengua, Comerços Aprenents o Xarxes d'Iguals. Valorarem i vetllarem que les persones que treballen per l'Ajuntament de Reus utilitzin el català en la seva relació amb la ciutadania i finançarem part del cost de la titulació dels certificats de C1 i de C2 del nivell de català. Junts per Reus exercim i exercirem la millor defensa que podem fer de la nostra llengua, que és mantenir el català a les converses amb els no catalanoparlants. I en aquest sentit, senyora Toda, avui aquí i amb Òmnium Cultural com a testimoni, Junts per Reus demanem que tots els partits presents en aquesta taula adquireixin un compromís, que és el d'impulsar el primer any del següent mandat un pacte local per la cultura i per la llengua que protegeixi i incrementi l'ús del català en tots els sectors. Nosaltres hi serem, per sumar i per defensar el català. Mariona Quadrada. Bé, jo també he fet una mica com el Sergi de Podemos, que reuneixo una mica els tres punts, però després també aniré un per un. Bé, a la CUP, com que creiem en les polítiques públiques en tots els àmbits, creiem que també hem de tenir un posicionament de política pública pel que fa
a la llengua i contemplar-ne totes les derivades com el que és, que finalment és una qüestió comunitària, pública, i és una qüestió de drets com la salut, l'habitatge, l'educació, és un dret social més. I això ho hem de canalitzar també des dels ajuntaments en polítiques municipals que els garanteixin. De cara a les persones que venen de fora, la primera mesura urgent és crear una acollida real i efectiva que ha d'incloure assegurar-los els drets bàsics a partir, primer que res, de l'empadronament. A partir d'aquí, ser una guia per l'habitatge, per la feina, per l'educació, per la salut, la llengua i la cultura. Així és com la gent se sent vinculada en un lloc i comença aquest intercanvi de drets i deures. I el problema, en tot cas, és que no se sentin acompanyats, que arribin aquí i que es trobin una realitat que, com que no som estat, desconeixen. I, per tant, se sentin exclosos d'una llengua que és viva. Concretament, l'apartat de juvenil i educació, nosaltres des de la CUP proposem crear una figura que és la del vetllador pel català, que pugui fer un seguiment de l'estat de la llengua a qualsevol escola o institut públic o concertat. Que vetlli també perquè el professorat compleixi la normativa de la immersió lingüística, que, si hem de ser sincers, va funcionar perfectament durant 20 a 25 anys i que després s'ha passat per alt des de qualsevol organisme competent, indiferentment, a més del partit que hagi governat. Si es detecten irregularitats, s'han de portar a la regidoria de política lingüística per tal que, a través dels mecanismes de diàleg i entesa, doncs s'apliquin els criteris. Voldríem reunir també la comunitat educativa o dins l'àmbit del Consell Escolar Municipal per donar eines pedagògiques al professorat per desenvolupar la immersió tal i com contempla Andreu la llei. Andreu Martín. Què? Ja Andreu Martín. Bé, en aquest aspecte, primera referència al pacte local Consens per la Llengua i per la Cultura, ens trobaran nosaltres sense cap mena de problema, i jo crec que els èxits de tota la llei de normalització lingüística ponent nostra Marta Mata en el seu moment, 1983, el consens en l'àmbit del català ha estat un element d'èxit. Per tant, jo celebro que es proposin eines de consens, perquè crec que és el que farà que tingui més impacte qualsevol iniciativa. En l'àmbit de l'escola, jo crec que l'escola és un cas d'èxit. L'escola és la responsable de la part inicial de l'informe que ens ha fet la senyora Toda, aquests alts coneixements de la llengua. Per tant, és en bona responsabilitat de l'escola. I fins i tot amb aquesta gran quantitat d'alumnes no vinguts que ens arriben i d'una diversitat de llengües extraordinària. Ara bé, aquí hi ha alguns elements que s'han de tenir molt present i que han d'anar en l'orientació de quines accions podem fer. S'ha parlat de les eines que ja tenim, de la regidoria de política lingüística, que s'ha de potenciar, estic absolutament d'acord, crec que és imprescindible i és necessari, del centre de normalització lingüística, també ho hem de fer, i de fet hi ha moltes eines, molts recursos educatius que des de la regidoria d'educació o des del casal de joves o des de altres espais de l'Ajuntament es posen a l'abast dels joves i dels nois i dels infants, i això permet l'ús de la llengua en comunitat. Però vull fer un advertiment perquè crec que és molt important. Tenim un problema de segregació escolar impressionant. Tenim centres educatius en què, si l'Ajuntament vol fer o el Departament d'Ensenyament vol fer una enquesta i arriba amb una enquesta en català, li diran: vols dir que això, especialment per fer-les arribar als pares, usos dels que tu vulguis, en què vols preguntar als pares. I dius que la vols en castellà? No, és que si la dono en català i en castellà tindré poques respostes. Això a Reus també passa, que no hi ha coneixement d'això. Per tant, una segregació escolar molt important. La segona cosa, una segregació urbana molt important. Tenim persones que quan acaben l'escola surten per la porta de casa seva o dins del seu bloc, l'únic que sent és un idioma que no és ni el català ni el castellà. I per tant, aquí juguem en el retrocés que ràpidament tenim d'una part de la població. És evidentment que tenim altres realitats, però aquesta és molt important. Aquí. Daniel Requesens, que diria que en tots els moments fins ara t'ha tocat l'últim. Sort que ho fem així en paperets i que es veu que jo no estic fent cap trampa.
Passa res, com a requesens, sovint estava al final de la llista, per tant... Si ja estàs acostumat. Deixeu-me dir també que ens trobareu en qualsevol pacte. Sabeu que, de fet, com a país hem engegat precisament un nou pacte per la llengua i, de fet, amb un treball absolutament participat i que també som una de les ciutats que ens hem adherit al pla d'actuació del Camp de Tarragona i el Baix Penedès, de manera que tot allò que sigui trobar consensos i mirar de trobar quina és la forma més participada, doncs ens hi trobareu. Deixeu-me dir també, hi ha com una mena de lletania, que és que totes les coses importants han de passar per l'escola, no? Però tots els que sou mestres o que hi treballeu o que hi teniu més o menys contacte, sabeu que l'escola tampoc no hi cap tot. Per tant, que pensem, tal com també ja ha dit algú dels que m'ha precedit, hem de pensar, el company d'en Comú Podem, hem de pensar l'educació més enllà del que és pura escolarització. Sabeu que també parlem molt en termes de ciutat educadora i és aquest marc el que hem de tenir. Per tant, com l'educació és a temps complet, tots els dies, tota la vida i al llarg de l'any. Per tant, és aquí on hi podem actuar. I després en les tres línies que són claríssimes, que és formació, que és sensibilització i després aquest ús més social. Per tant, hem de refermar. Tenim la primera regidoria de política lingüística del país i evidentment cal mantenir-la i reforçar-la en tot allò que convingui, però alhora no és una illa, és dir, és probablement, la llengua és probablement una de les accions molt més transversal de totes les que hi ha i per tant totes i cadascuna de les regidories, de la mateixa manera que ho diem en termes de ciutat educadora, han de treballar per la llengua. Per tant, aquesta figura que ens permet la regidoria és precisament la de coordinar, la d'acompanyar, la d'assegurar aquesta força al voltant de la llengua. Però també és veritat que hi ha un àmbit claríssim que és cultura i és educació que ja estan íntimament lligats i per tant aquí totes aquelles eines que hem tingut a l'abast les hi hem posat i cal continuar reforçant, és a dir, hem recuperat el 5 que en termes de l'audiovisual era importantíssim poder continuar tenint aquest cinema en català especialment familiar i a més comercial que per tant ens aboqués diguem-ne a tenir-hi accés. Però també diferents eines, en parlàvem, les Slam Poetry, en tots els programes i en tots els projectes cal assegurar que hi hagi aquest moment, diguem-ne, del català. Ara mateix, cada diumenge, almenys fins al juliol, tenim la bibliotecària de Guàrdia que ens fa uns clips que estan a totes les xarxes i que els podeu anar seguint. Bé, doncs passem a la segona ronda de propostes, en total són tres. En aquest cas els hem demanat que ens facin propostes en l'àmbit juvenil i de l'educació per tal d'augmentar la presència del català en aquests casos. Es tracta evidentment de vasos comunicants, ara ho estava dient una mica el Daniel Requesens, tot té a veure amb la llengua, té a veure per tant això també amb els joves i amb l'educació, però potser també pot anar una miqueta més enllà i, bé, i cal tenir en compte que hi ha coses que potser s'haurien de millorar, no? Com és l'atenció que presta Reus Promoció o l'atenció que ens trobem, que ens hem trobat la llengua que s'utilitza amb el trapezi i bé, i que per tant hi ha feina per fer. Comencem doncs la ronda. Entra aquí ara el sol. Si no, sí, tocarà l'última. Sí, entra aquí. Sí, sí, sí. Andreu Martín. Doncs estava acabant la intervenció parlant de segregació escolar i de segregació urbanística i ho deia en aquest sentit i en aquests vasos comunicants que ens trobem amb aquests joves que ja han viscut en una comunitat en què moltes hores els interlocutors que es troben amb qui parlen no és ni en català ni és en castellà. I això és una realitat que hem de tenir present i que és un repte a llarg termini anar intentant resoldre això. És també important per aquelles activitats que volem fer amb joves i amb infants, perquè hem d'intentar trencar aquests blocs en el que aquella realitat que té a l'escola ens la trobem. I hi ha dues oportunitats per poder fer-ho, que és precisament el lleure i l'esport. El lleure i l'esport són dos àmbits en què podem barrejar a la nostra societat. Podem agafar infants i joves de qualsevol procedència i fer-los jugar a qualsevol dels esports que tenim a la ciutat, col·lectius, que així encara es barrejaran més, o en el lleure en moltes activitats que podem desenvolupar. Per tant,
des de l'Ajuntament totes les iniciatives que podem fer per tal de donar suport a aquest lleure, que sigui accessible, perquè moltes vegades també aquests infants i joves que viuen la realitat que estava relatant tenen pocs recursos perquè les seves famílies, encara que vulguin, i jo sóc testimoni de famílies que ho intenten, doncs tenen pocs recursos per poder compensar aquesta realitat social que viuen, de la qual tampoc no és que tinguin vergonya, però que volen enriquir, com tothom, aquesta realitat. Per tant, lleure i esport són dues oportunitats. Hi ha una iniciativa precisament d'Òmnium, no?, de l'esport treu la llengua, per tant, una iniciativa superinteressant i que va arrel d'aquesta realitat que es trobem joves, infants joves ja amb una certa edat, que l'ús en l'esport, en el futbol, no?, per part, jo diria, fins i tot també dels aficionats i dels espectadors, no?, s'insulta l'àrbitre en castellà perquè representa que si no igual no s'enterarà de l'insult que li has dit, no? Per tant, és 100%, aquí hi ha una actuació a fer intensa i aquí hem de posar recursos i hem de fer-ho, diguem-ne, amb persones, amb tècnics, amb suports que puguin intervenir, que puguin fer una acció de canvi que no serà a curt termini, però hem d'estar amatents permanentment per poder actuar en dos llocs que són d'oportunitat com és el lleure i l'esport. Moltes gràcies. Perdó. El següent, el Valentín Rodríguez. Bé. Ara, gràcies. Esport i lleure. Evidentment, com s'ha comentat, són dos elements molt importants, sobretot si tenim en compte la gran diversitat cultural que hi ha a la ciutat. Per tant, pel que fa a l'esport, jo vull pensar que l'esport de base, el tema del català, s'està implantant d'una forma progressiva i que teòricament el tema del català a l'esport de base està relativament bé. I si ens referim a que el Reus ha pujat a tercera i que igual fitxem jugadors de fora, haurem d'intentar que tots aquests jugadors, tots aquests esportistes que arriben aquí entenguin que el català és la llengua per comunicar-se amb els companys. Que si hi ha un jugador italià, francès, americà, castellà i no sé on, la llengua en la qual han de parlar és el català. És la que cohesiona l'equip i la que dona sentit a un equip. Si cadascú parla la seva llengua, evidentment no s'entendran, i si al final la que domina és la majoritària, doncs evidentment tenim un problema. Per tant, s'ha de cuidar l'esport de base, evidentment, també ara que tenim equips d'èlit, que aquests equips d'èlit entenguin que el català forma part d'aquesta part d'equip i de grup. Perquè fa el tema del lleure, ara ho comentàvem, és un tema molt important. Els nens han de jugar en català i han de saber jugar en català. I jo més que una teoria us ficaré un exemple. El meu barri, Mas Vilanova, és un barri amb majoria catalanoparlant. L'any passat, a banda de Tots Sants, que ho fem cada any, van fer Halloween. Diu, ostres, fer Halloween, que la gent ho demana, no? Molt americà, però escolta, la gent ho demana. I clar, tenim el truco-trato. I dic, ostres, això del truco-trato, com ho farem? I vaig fer la consulta a la meva amiga Ana Saperes i dic, escolta, mana, això del truco-trato, com es diu en català? Perquè clar, això del truco-trato queda molt castellà, s'ha de fer. La traducció que em va enviar des del Centre de Normalització Lingüística, quan em va arribar, vaig pensar que no teníem res a fer. És a dir, escolta, això serà truco-trato sí o sí. Per què? Perquè no hi havia manera que els nens diguessin aquelles paraules que sincerament ara no me'n recordo, però que era no. Allò era una batalla absolutament perduda. Què vol dir amb això? Que els nens catalanoparlants del meu barri agafaven xutxes demanant truco-trato en castellà. Si el nen assimila que les xutxes és i te les donen en català, tenim un problema perquè fa la llengua catalana, no? Per tant, hem d'intentar treballar perquè el lleure sigui un element, insisteixo, en el qual sigui fàcil, atractiu, divertit el poder parlar en català i en entendre que és realment un element que et servirà, entre d'altres coses, per agafar xutxes. Bé, sempre es pot ser creatiu. Jordi Salvador. Gràcies. M'encanta la defensa aferrissada que fan vostès, alguns de vostès, de la llengua catalana quan la publicitat electoral la tenen o en castellà o bilingüe. Em sorprèn. En tot cas, una de les prioritats de l'equip que lidera la Teresa Pallarès és poder viure en 100% el català a les escoles esportives, activitats de lleure, comunicacions amb associacions de veïns, on el català ha de ser una llengua vertebradora. Per aquest motiu, Junts per Reus, no només donem suport, evidentment, a la campanya de l'esport Treure la Llengua, d'Òmnium i UFEC, per enfortir el català al món de l'esport, sinó que quan la Teresa sigui alcaldessa farem de mitjans entre els clubs esportius i el Consorci per la Normalització Lingüística i potenciarem les parelles lingüístiques del voluntariat per la llengua per tal que promoguin l'esport practicat en català.
També ens comprometem a implementar l'aprenentatge i ús del català per part de les persones estrangeres que viuen o treballen a Reus. Instal·larem punts d'anunci dels esdeveniments de l'agenda cultural i esportiva reusenca, que també seran punts d'expressió pel jovent amb pantalla i connexió a les xarxes socials per poder emetre continguts en llengua catalana. Oferirem un servei de traducció express 48 hores per entitats i establiments, cartells, programes, etiquetatge, menús, amb persones filòlogues que treballin a l'Ajuntament. Serem facilitadors de projectes de foment del català a les entitats reusenques procedents de territoris no catalanoparlants. Reforçarem els recursos per exigir que els establiments reusencs hagin de tenir la retolació en català per poder tenir una llicència d'obertura. Enfortirem i garantirem l'ús de la llengua catalana arreu de la ciutat amb un paper proactiu i amb corresponsabilitat amb les entitats que treballen en aquest àmbit. Promocionarem i serem agents actius en l'ús social del català en tots els sectors, incloent evidentment l'esport i el lleure. Ens adreçarem sempre a tothom en català com a primera opció. De fet, ja ho fem. I mirin, no necessitem salvadors de la llengua, sinó parlants. He sentit molt bones reflexions, però poquetes propostes concretes. Els socialistes, per exemple, no els demano que es tornin independentistes o que apostin pel dret a decidir, com per cert sí que ho feien pel Sàhara. Però, si us plau, com a mínim apostin per viure 100% en català. Montserrat Roig deia, si em pregunten per què escric en català, se m'acuden tres raons. Una, perquè és la meva llengua. Dues, perquè és una llengua literària. I tres, escric en català perquè em dóna la gana. Gràcies. Esther Amill. Bé, referent a l'esport i lleure, que com molt bé ha dit el Dani, formaria part d'aquesta ciutat educadora, és a dir, és una molt bona manera quan els infants, els joves, surten d'escoles, instituts, de poder relacionar-se entre iguals. És un avantatge per un costat perquè reforça el que és la llengua oral, val? Són espais que es creen on ells no se senten jutjats i on el català deixa de perdre aquesta oficialitat que té a l'escola, no? I és un català que pots parlar sense vergonya, perquè sí que és veritat que ens trobem, sobretot en infants i en joves també, que moltes vegades, sí que a vegades, que no es parla el català perquè un decideix no parlar-lo, però també ens trobem casos de joves que se senten avergonyits de parlar català per por, no? de fer castellanismes o de no tindre una correcta pronunciació. I això és una realitat que tenim també. En el tema esport ja hi ha una política lingüística, una regidoria que funciona. Sempre es pot millorar, sempre hi ha coses no a fer, però sí que és veritat que quan el meu fill, per exemple, que juga a futbol, en els camps de futbol cada vegada hi ha més rotulació en català, cada vegada els cartells estan no en català, vull dir, és una cosa que tenim com a bastant controlada o com a bastant equilibrada. Hi ha hagut una bona feina aquí. Pel que fa al lleure, abans passava, no? Deixàvem els infants en esplais o deixàvem els infants en escoltes, no? A la Mulassa, que eren centres on sabies que es parlava el català, els monitors parlaven en català i entre ells doncs, hi havia molta parla catalana. Ara els infants o van al parc o fan extraescolars els que poden, perquè com bé ha comentat l'Andreu, no tothom arriba a poder pagar un extraescolar i és una bona oportunitat per aprendre aquesta llengua, no? Entre iguals. Per tant, la proposta passaria per fer propostes una mica més ajustadetes. No? Hi ha municipis que han provat i funcionen, obren patis, tanquen carrers de la ciutat i arriben a tots els barris transformant la ciutat doncs, en jornades literàries, en dies de joc, no? en esports, en llocs creatius i artístics, i això ajuda a fer xarxa doncs, amb associacions i diversos col·lectius que formen part de la ciutat i és una mesura bastant econòmica. Sergi Martín. Molt bé, doncs bé, celebro no, que s'hagi inclòs l'àmbit de l'esport i del lleure perquè això també ens permet connectar amb el que explicava al principi no, de la nostra idea de què és el català com a eina de cohesió social perquè tant l'esport com el lleure permeten no, també fer aquesta feina de cohesió social i en aquest doncs, segon bloc es posa de manifest aquesta relació. I en el lleure faré referència principalment al que és l'educació en el lleure perquè és una miqueta el que ens queda més a prop i no tenim tampoc tant de temps com per incloure més aspectes. Creiem que, primer parlant de l'esport i especialment l'esport base,
és un element, no, que ens permet generar aquest espai de coneixença, de construcció social, de crear sentiment de pertinença, i s'ha vist, no, múltiples experiències tant a Catalunya com arreu del món, que l'esport es converteix, no, en determinats sectors en una eina de cohesió social, no? I això és molt important també per fer front al problema que també s'apuntava abans, no, de la segregació escolar. Pot ser una eina més, i a més en aquesta eina que és l'esport per lluitar contra la cohesió social hem d'incloure el català com a part fonamental, no, d'aquesta lluita. Per aquest motiu, nosaltres des d'en Comú Podem defensem que l'Ajuntament ha de col·laborar tant amb els clubs com amb les entitats esportives que existeixen a la ciutat, i alhora també iniciar els seus propis programes, perquè moltes vegades l'Ajuntament, doncs, sembla que gestiona però que no manifesta, no, gaire iniciativa, i fomentar la llengua catalana en l'àmbit esportiu. I connectant això amb el que deia abans, no, l'educació informal, crear aquests espais informals d'ús de la llengua per tal de realitzar un aprenentatge i normalitzar, tal com s'apuntava abans, no? Que no sigui la llengua només de l'escola i que després no la tornem a fer servir, o només de l'institut, sinó que també la puguem fer servir en entorns diferents, no? I al final l'objectiu és una mica el que apuntava l'altre senyor Martín, que és poder insultar, no, a tothom en català lliurement quan anem a veure un partit de futbol, no, suposo. Quant al lleure, i parlant del lleure educatiu, en aquest cas, les entitats que existeixen de lleure educatiu, sobretot, pensem que ja tenen, no, aquest interès per fomentar la llengua catalana, com també s'ha apuntat abans molt correctament, i nosaltres creiem que el que s'ha de millorar en aquest cas és l'accessibilitat, que totes les famílies, tots els infants i adolescents puguin participar en aquest tipus d'activitat, perquè a vegades hi ha persones que els hi costa poder-hi accedir, i per tant hem d'ampliar aquesta oferta. Gràcies. Cèlia Albi. Bé. Gràcies. Nosaltres, des de Reus en Moviment, el que volem d'entrada és saber com estan les coses, perquè per poder fer incidència en algun problema que puguem tenir, primer hem de saber com estan les coses, no? Per això no fem propostes concretes, sinó el que fem és una mica d'observatori de la realitat, com està la llengua en la nostra ciutat, com està la llengua en la nostra part esportiva, juvenil, educativa, de lleure. El lleure i l'esport, no només, a vegades a mi se me'n va el cap, no? Com si anessis a pensar amb la canalla, i no, hem de pensar amb la persona integral, perquè tothom podem fer esport, tothom podem fer lleure. A Reus hi ha 6 centres cívics, que n'hi haurà 7 aviat, hi ha un pavelló olímpic, hi ha molta infraestructura que es pot aprofitar, i dintre d'aquesta infraestructura hi ha gent treballant-hi. Hi ha gent a qui podem fomentar aquest ús del català, no? Però no com a obligatorietat, sinó com a motivació. Hem de motivar les persones, hem de crear aquesta necessitat, no? I una de les coses que pensava com a més importants és, com has dit tu, Daniel, la transversalitat, però no només dintre del que és l'Ajuntament com a referent de la llengua dintre l'Ajuntament, sinó amb el teixit associatiu. A Reus hi ha vora 600 entitats, de les quals no sé quantes són esportives i de lleure, no? Però hem de crear aquesta necessitat, hem de fomentar la participació en català, fer xarxes de comunicació, i és el que us deia abans, no hi ha res a inventar, tot està treballat, però primer per fer això hem de saber què tenim, de què disposem. Crec que tenim una eina molt important a Reus, que és la intensitat. Aquesta intensitat que deies abans, no?, de treballar conjuntament. Personalment crec que quan col·laborem entre tots i fem xarxa, les coses funcionen molt millor. Ho dic per experiència pròpia. Per tant, hem de col·laborar tothom. Si volem formar part del govern, tant si estem a oposició com si no, i que tingueu clar que nosaltres entrarem a l'Ajuntament, jo crec que disposem d'una eina potent, que és la nostra, no em surt la paraula, la coordinació. Ens podem coordinar perfectament i fer que funcioni, que el català estigui a tots els racons de la ciutat. Gràcies. Sergi Muntanya. Bé, moltes gràcies. Nosaltres pensem que des de l'àmbit de l'esport i també del lleure, doncs, evidentment, com bé també he avançat, s'ha de fomentar i garantir l'ús de dues llengües des d'una perspectiva equilibrada. Què vol dir això? Doncs que apel·lem evidentment a la llibertat d'expressió lingüística. Evidentment, en l'àmbit de l'esport, doncs, tenim aquí, sobretot en clau municipal, entitats potents,
també entitats potents, també tenim ara mateix el Redis, que celebrem el seu ascens, i tenim moltes altres entitats, el Ploms, el Reus Deportiu de Hockey, etc, etc. Bé, evidentment, doncs, pues, llibertat d'expressió total, perquè nosaltres entenem que l'esport en si mateix ja té un llenguatge internacional entès per tothom i que són precisament els valors de l'esport els que el que crea cohesió i el propi enriquiment que genera en la societat i en els diversos en els diversos agents que el practiquen. Aquests valors són universals i evidentment són independents de la llengua. És un llenguatge universal entès per tots que ens cohesiona a tots. Per tant, entenem que des de l'àmbit de l'esport, doncs, en matèria lingüística, bé, llibertat d'expressió i sobretot foment de l'entitat local. Llibertat d'expressió, torno abans, per què? Doncs perquè evidentment, un exemple, l'exentrenador del Reus Deportiu que va pujar a l'equip a segona divisió A, Nacho González, no ha parlat mai en català, no se l'ha criticat. Si anem a un exemple inclús més característic, Leo Messi no ha parlat mai en català o rares vegades, no se l'ha criticat per parlar en castellà. Aleshores, evidentment, és un llenguatge universal a l'esport i que tots, si estem contents amb l'esport, doncs, evidentment ja estem cohesionats. I pel que fa al lleure, doncs, evidentment, el lleure és important, la cultura és important, tenim tradicions molt nostrades, s'ha de fomentar l'activitat cultural local, sigui en un idioma o en altre, perquè el que ha de prevaldre entenem que és la qualitat i no s'ha de fomentar una o l'altra per qüestions lingüístiques. Així mateix també hem d'apostar per les tradicions que ens són pròpies, que evidentment són en llengua catalana i així entenem que s'han de mantenir. La tradició catalana és vetllar també per la cohesió social i em penso que això s'hauria de tenir en compte. Mariona Quadrada. Doncs bé, aprofito una miqueta del temps que tenim per dir-li al senyor Jordi Salvador que, sisplau, abans de fer afirmacions, mireu-vos com s'ha fet la campanya Lloret de Mar, perquè ara no t'ho puc ensenyar però ho tinc al mòbil. Hi ha una part de campanya que segons a on es va, que això és el pitjor de tot, segons on se va, se fa la campanya en castellà. És a dir, mireu-s'ho i en tot cas parleu amb ell si és que teniu alguna cosa a dir, perquè clar, fer una afirmació tan rotunda havent-hi aquest precedent, doncs bueno, és com que no. Bé, des de la CUP pensem que tant l'esport com el lleure ho englobo tot al mateix paquet. Són llocs on podem trobar molta gent de molts parlars diferents, molts. És on podem trobar parlants de masic, d'àrab, de romanès, d'urdú, d'italià, de castellà i de tot lo del món. Per tant, és un lloc especialment interessant per exemple, proposar que es faci una xarxa de voluntariat per la llengua, de conversa, igual que la que ja se fa des dels centres de normalització lingüística, però entre joves, entre ells mateixos, que entre ells mateixos s'organitzin, s'ho facin sempre amb la supervisió del centre de normalització lingüística o d'algun tècnic que hauria de formar part de la regidoria de política lingüística, que en parlaré més endavant, i jo crec que són un bon caldo de cultiu, no? Tant els caus, els esplais, tot això. També pensem que seria bo que trobéssim la manera, no dic quina perquè no la tenim ara preparada, però seria molt bo que tothom comencéssim a pensar la manera de trobar un pla compartit, potser des de serveis socials i educació, per tal que la canalla i els joves, que són d'altres llengües, parlants d'altres llengües, no la castellana, evidentment, perquè és la preeminent, puguin aprendre i reforçar la seva llengua d'origen a través dels centres cívics, a través de... Ja veuríem de quina manera ho faríem posant-se d'acord, doncs, totes aquelles formacions que estiguem d'acord amb aquesta proposta.
Per tant, torno a dir el mateix, és a dir, el català és la llengua franca. Mariona, que et passes. Gràcies, Agnès. Jo sempre em passo. En últim lloc, Daniel Requesens. Sí, sortosament hi ha coses a la vida que no són qüestions de sort i en aquestes espero que ens vagi molt més bé. Deixeu-me dir que efectivament si parlem del que parlem és perquè el diagnòstic que ja tenim i part del que també hem anat fent, el que ens parla és que probablement on el retrocés és més fort, és més bèstia, és precisament en els espais no formals. I evidentment dintre dels espais no formals, doncs l'esport i el lleure són aquells excessivament on aquesta equació s'intensifica de manera clara. De totes maneres, deixeu-me que deixi el lleure per després, perquè sovint parlem de lleure i pensem en caus i esplais o pensem en determinades entitats i probablement no és el lloc on el retrocés sigui més important, però pensem que el lleure va molt més enllà de l'educació en el lleure, que és allò que ens fixem com a caus i esplais. Probablement la qüestió, diguem-ne, més dura és precisament aquest sotmetiment lingüístic, és aquest mal costum de baixar la guàrdia i per tant tornar al castellà. Però deixeu-me dir també que dels que som aquí i que formem part ara mateix del govern, no del govern sinó de tot l'Ajuntament, només la CUP i Esquerra Republicana no ens hem trobat mai en la situació d'abocar-nos al sotmetiment lingüístic. Per tant, de vegades la primera passa és la pròpia. Probablement perquè una de les qüestions fonamentals és precisament els referents. En esport no tenim referents en català. De la mateixa manera que en parlem molt en termes de feminisme, ens calen referents femenins i per tant treballar-los i bona part de la política en termes d'igualtat funciona, va cap aquí, hem de trobar aquests referents en el món de l'esport. I malauradament, estic absolutament en contra del que deia el company de Valens, no, és que el Messi és un molt mal referent i en qualsevol cas que qualsevol victòria celebri dient campeones. No? Per tant, la recerca dels referents i els primers referents en el món, sobretot de l'esport, però també en el lleure, són precisament els monitors, els CAPs, els entrenadors. No? I en aquest cas hi ha una feina importantíssima a fer de sensibilització que de fet ja l'hem encetat. És a dir, aquesta feina és la primordial, és fer sensibilització en cadascun d'aquests espais en els que són referents i els primers referents són els monitors, els entrenadors, els acompanyants. Fins aquí. Doncs passem al tercer bloc de propostes en les quals promoure. Propostes per promoure el català, evidentment. En aquest cas és en l'àmbit de la Guàrdia Urbana, perquè som conscients que aquí s'ha reculat molt. Algú que tregui un paperet, que sigui el del Daniel Requesens en primer lloc? No. Valentín Rodríguez. Gràcies. Primer deixeu-me que digui que em crida moltíssim l'atenció la quantitat de propostes de futur de gent que porta 12 anys governant. No sé exactament durant aquest període de 3 legislatures què s'ha fet, perquè evidentment queda moltíssim per fer. Això està clar. Però vaja, en tot cas, crec que també és bo valorar què s'ha fet i tantíssimes propostes de futur d'aquesta gent que està governant. Efectivament, sembla que el col·lectiu de la Guàrdia Urbana està en l'ull de l'huracà. Jo permeteu-me que digui que la Guàrdia Urbana al final és un reflex de la societat. Si una gent arriba a una concentració de joves i diu «mans en l'aire» i ningú les aixeca i diu «manos arriba» i tot es levanta, doncs tenim un problema. No la gent té un problema. La gent pobra al final fa la seva feina. El problema ho tenim, com deia abans, en que molta gent, els joves, doncs, el tema del català, no ho tenen, no ho assumeixen, no ho entenen o no volen entendre, m'és absolutament igual. No? Per tant, jo no estigmatitzaria massa el tema del poc ús del català en la Guàrdia Urbana. Jo crec que les estadístiques, abans la deia la presidenta, demostren que l'ús del català en segons quin àmbit, doncs evidentment no és el que hauria de ser i per tant no aniria tal. Podríem parlar d'altres departaments probablement de l'Ajuntament de Reus, són també índexs molt baixos de parla catalana i per tant crec que no és el camí. En tot cas, sí que
si detectat aquest problema, detectat que hi hagi un ús majoritari per part dels agents del castellà, bàsicament, doncs cal fer algun tipus d'actuació a nivell de cursos, a nivell de tal, que es faci. De totes maneres, qualsevol guàrdia urbà per accedir a, com a funcionari públic ha de tenir uns coneixements mínims de català, si no, no pot accedir a la plaça. Per tant, entenc que tothom ho entenc i ho hauria de parlar, perquè si no, no podria ser. Per tant, jo el que faria és, si cal un reforç a la guàrdia urbana, fer-lo, però s'ha d'entendre que també al final tractant amb moltíssima gent i moltes vegades aquesta gent, evidentment, no entén el català tal com ja hem comentat. El següent a parlar serà la Cèlia Albi. Gràcies. Bé, en l'àmbit de guàrdia urbana, jo crec que tothom sabem, com ara deia el Valentín, que per accedir, com és funció pública, és un personal funcionari, han de tenir el nivell de català que se'ls demana. Per tant, s'entén que el nivell el tenen quan entren. Després ve la segona part, que és l'ús que en fan de la llengua catalana dintre del que seria els seus torns de treball. Personalment conec molts agents i molts caporals i personal divers de la Guàrdia Urbana, i a mi he de dir que sempre s'han adreçat en català, perquè jo sóc catalana i em coneixen i per tant a mi sempre s'adrecen en català. Però és cert que després els veus parlar entre ells i els veus parlar en castellà. Llavors, bé, jo torno al mateix d'abans, no? Crec que aquí falta molta pedagogia, falta molta motivació i fa falta fer que sentin el català com una llengua que poden fer servir inclús entre ells o inclús adreçant-se a la ciutadania, perquè clar, com comentaves tu ara, no és el mateix adreçar-se a la ciutadania en català que en castellà. A vegades el català, jo tenia una professora a l'institut que era madrilenya, parlava castellà, no parlava català perquè deia que li feia vergonya, però insultava en català perquè deia que li agradava més, no? Llavors és més fi. Sempre hi ha aquestes comparatives de la llengua, no? Llavors jo crec que hem d'arribar a motivar suficientment els agents perquè entre ells, amb la ciutadania, puguin adreçar-se correctament al català i sense cap prejudici. O sigui, a vegades potser també hi ha prejudicis, no? Perquè jo soy castellano hablante i jo no quiero hablar en català. Pues bueno, haurem d'arribar d'alguna manera a aconseguir que aquesta gent que pensa això canviïn aquest xip i puguin fer el canvi. Gràcies. Sobre temps. Mariona, te'l regalo. Sergi Martín. Sí, val, és que no sabia si hi havia algun problema aquí a la taula. En primer lloc, donant resposta al Jordi Salvador, que ens has proposat abans, d'aquest pacte per la llengua i la cultura, que abans anava més just de temps, evidentment els regidors i regidores d'En Comú Podem doncs, també estarem òbviament defensant la creació d'aquest pacte. Passant al tema de la Guàrdia Urbana, ja han dit, no, els diferents companys i companyes que han parlat, que un dels requisits per ser un treballador públic o una treballadora pública és demostrar el nivell de català. Això tothom ho té clar, tothom ho sap, però sabem igualment que hi ha un problema, no? El problema és quin ús fem després, no? I estan en desacord amb el que comentava ara la Cèlia, no hem de motivar a la Guàrdia Urbana perquè parli en català. La Guàrdia Urbana ha de tindre l'obligació de dirigir-se en català als ciutadans i les ciutadanes. No els hem de motivar perquè és una de les seves obligacions. Això ho hem de tindre molt clar. I l'Ajuntament, una de les accions que pot fer és generar o donar més importància al protocol que té sobre de quina manera es relaciona els treballadors i treballadores públiques amb la ciutadania. Nosaltres pensem que per defecte tant la Guàrdia Urbana com tots els treballadors públics s'han de dirigir en català a la ciutadania en el primer contacte i ha de ser la llengua amb la que parlin, no?, amb aquests ciutadans i ciutadanes de manera habitual. A més, en Comú Podem proposem que també tenir en compte que hi ha serveis de la ciutat, serveis públics que són especialment sensibles, com podria ser la Guàrdia Urbana mateixa, no?, pel tema de la seguretat, puguin disposar, o també els serveis socials, no?, la promoció social, aquest tipus de serveis públics puguin disposar de persones que tradueixin, en el cas de persones que no són catalanoparlants ni tampoc castellanoparlants, perquè recordem que a Reus hi ha més de 100 llengües, puguin doncs, oferir un servei de traducció a les persones que ho necessitin perquè puguin assistir, no?, a aquests serveis públics en la seva llengua i puguin, doncs, si han tingut un problema i han de denunciar, puguin fer-ho en la seva llengua, si han de sol·licitar
algun tipus de recurs públic, doncs també ho puguin fer en la seva llengua. I una mica per concloure, amb els 20 segons que em queden, dic que, com hem dit abans, no, el català té un paper central en la construcció del nostre model de societat i que aquesta societat s'ha de basar en la inclusió, en la diversitat i, a més, les propostes de català han de tindre un punt de vista transversal, han d'estar incorporades en tota la política de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Mariona Quadrada. Bé, des de la CUP trobem que és de calaix que, com a servei públic i de seguretat, la Guàrdia Urbana té l'obligació ni fer el català atractiu ni res, té l'obligació d'adreçar-se a tothom. Com a primera llengua s'ha d'adreçar a tothom en català. I us recordo, els que ja hi éreu, que fa uns 35-40 anys l'Ajuntament feia classes de català per molts departaments i que hi havia les classes per catalanoparlants, que en aquell moment hi havia la necessitat d'aprendre'l d'escriure perquè no s'havia anat a col·legi en català, però també hi havia les classes per castellanoparlants, dels quals jo en vaig ser professora, fins i tot de la Guàrdia Urbana. És a dir, que si en aquest moment hi ha problemes, no ho entenc perquè haurien de tenir el nivell que haurien de tenir, com ja s'ha dit per aquí, però bueno, potser en un moment d'urgència, no?, hauríem de tornar a reprendre aquesta dinàmica, perquè en realitat aquí el que cal és invertir en parlants de català. I quan dic invertir em fa molta ràbia, però és que d'algun lloc hem de treure els diners també, no? Doncs potser llavors també és qüestió de voluntat política de veure d'on traiem diners per abocar-los amb totes aquestes propostes que poden anar sortint o senzillament per la formació o reformació de tot aquest personal que en definitiva acaba no fent servir el català. Potser des de, en lloc d'invertir tant en Reus Promoció, en unes campanyes de Nadal de 600 no sé quants mil euros, doncs també podríem invertir en tècnics, en tot el, no, totes aquestes qüestions que estem dient ara, en persones que puguin formar, doncs, o reformar totes aquestes persones que no s'adrecen en català a la gent, sent un servei públic, com també passa, no és Guàrdia Urbana, però el màscara en d'ell, així. O sigui que tot això s'ha d'anar cuidant i ja està, és una obligació, no hi ha més. Daniel Requesens. Això, mireu, moltes vegades les eleccions, els programes electorals i fins i tot els debats, com per exemple aquests, aboquen a, fins i tot la pregunta és, aboquen a propostes electorals, aboquen a propostes en l'àmbit. I per tant aquest abocament a propostes el que fa és un nivell de concreció que sovint sembla que inventem la sopa d'all. I per tant cal dir-ho, bona part de la sopa d'all ja està inventada, el que passa és que evidentment cal reforçar-la de manera clara. I en tot cas, sí que hi ha una sopa d'all que teníem i que ens proposem de recuperar, i per tant també em podeu dir per què encara no, però ens proposem de recuperar, que és aquest Premi d'Idees pel Foment de l'Ús de la Llengua, que crec que sí que cercava aquest punt de buscar la sopa d'all, diguem-ne, és a dir, què és allò que encara no s'ha fet. De fet, alguns dels programes que es van establir des de l'Ajuntament provenien precisament del Premi d'Idees. En tot cas, parlem de la Guàrdia Urbana perquè de la mateixa manera que parlàvem d'educació i després parlàvem de lleure i esport i parlem de la Guàrdia Urbana en el sentit que són els àmbits on efectivament s'ha perdut més, però cal que en parlem en termes d'administració perquè sí que és cert que l'àmbit de la policia local és un d'aquells on és especialment sensible, però ho dèiem, és en tota l'administració. En aquest sentit hi ha tres fórmules clares i que evidentment ja estan en marxa. Per una banda és aquest marc normatiu del que parlàvem, és dir, hi ha un marc normatiu, un de local i un de general, i el que hem fet precisament i hem de continuar fent i de manera periòdica és aquest recordatori a tots els treballadors de l'administració d'aquest marc normatiu que ja existeix. I per tant, això és el que cal fer, aquesta pluja fina al voltant d'un marc normatiu que ja existeix. I això ho estem fent des de la regidoria. Després hi ha l'altra qüestió, que és al voltant de la formació i la sensibilització. Tornem i repetim, però és que és exactament el moll de l'os. I també tenim programades les sessions de sensibilització específicament amb el cos de la Guàrdia Urbana, perquè de fet algunes
amb altres cossos de l'administració ja s'han dut a terme. En el cas de la Guàrdia Urbana, precisament, les tenim programades. I en final i en darrer lloc, parlant d'administració, sí que cal reprendre, tal com dèiem, és en quin punt es troba el reglament de l'ús. Per tant, si cal o no cal revisar-lo, i en qualsevol cas també veure quines són les fórmules per executar-lo, és a dir, per fer-ne clar el compliment. Jordi Salvador. Senyora Quadrada, dubtar de la compromís amb la llengua de Junts per Catalunya per un error en una pancarta, convindrà amb mi que és una miqueta simplista. En tot cas, estem al mateix vaixell per la llengua i per la independència, per tant no cal que em busqui perquè en aquest sentit no m'hi trobarà. Mercè Rodoreda deia que la llengua és l'ànima d'un país i mereix moltes atencions. Per tant, és fonamental que des de les institucions defensem el català i la llengua de signes catalana i que promoguem el seu ús en tots els àmbits de la vida, perquè viure plenament en català no hauria de ser extraordinari. De fet, no hauria de ser ni un motiu de debat viure en català. Per això, l'equip de la Teresa Pallarès promourem la presència de català als mitjans de comunicació locals, a l'educació, la cultura, l'audiovisual i, per descomptat, a la Guàrdia Urbana. Junts per Reus vetllarem pel compliment de la normativa per la qual els membres del cos han d'utilitzar el català a totes les actuacions, comunicacions i en la seva documentació interna i externa. I ho farem rendint comptes periòdicament amb els comandaments. També facilitarem que els agents assoleixin com a mínim el nivell C1 de competència lingüística en català, finançant part del cost d'aquesta formació i convertint aquesta titulació en un mèrit de cara a poder ascendir en el cos. I finalment proposem que es redacti un nou reglament de la Guàrdia Urbana, es remunta al 1992, senyor Requesens, imagini's, on l'article 9 recull, on volem que l'article 9 reculli, vull dir, amb més fermesa i amb més claredat, l'obligació d'atendre la ciutadania en català. Avui hem vist com alguns partits mostren molta preocupació per la llengua, però ells mateixos obstrueixen l'ús del català a les comissions oficials del Parlament Europeu o al Congreso de los Diputados. Diuen defensar la Constitució, però perquè així no ens deixin urnes per votar. Però llavors la seva actitud és anticonstitucional i controlen uns poders de l'Estat, la fiscalia, de què en depende, no? La magistratura, l'executiu, el legislatiu, que té zero consciència del plurilingüisme que marca la seva estimada Constitució. A Junts tenim fets, no tenim propostes, tenim propostes concretes i no molta, molta filosofia, no tenim tanta paraula. I ho hem demostrat en aquest debat. Anteriorment, de fet, els hem proposat aquest treball conjunt d'un pla local per la protecció de la llengua catalana i celebrem que els senyors Martín i Martín i el senyor Requesens s'hi hagin sumat. No tinc cap dubte que la resta de partits s'hi sumaran en aquesta proposta de ciutat que els hem adreçat, però creiem que fos convenient que ho expressessin abans del 28 de maig. Estic a la seva disposició des d'ara, durant 4 anys, per treballar conjuntament a favor de la llengua catalana. Moltes gràcies. Andreu Martín. Salvador Illa ja ha fet a inicis del 22 unes jornades, no?, per cercar la cohesió en l'àmbit de la llengua catalana, amb participació, recordo, de la Irene Rigau en el seu moment, no?, buscant una transversalitat i una cohesió, i van sortir 5 ponències amb 17 ponents i va ser molt enriquidor. Per tant, tot el que sigui buscar aquest treball conjunt, sortirem guanyant. Vostè posa èmfasi en qüestions que estan lluny d'aquí i jo té tot el dret a fer-ho, no li dic que no, dubto que tingui efecte sobre el que ens està passant a Reus, no?, sobre la realitat que tenim, que no és única de Reus, que és de tot el país. No? Però jo li volia dir, a mi em sorprèn una mica, no?, que quan un seu grup, en especial, que està al govern i que ara presenta una sèrie innombrable d'iniciatives, no?, doncs sigui pràcticament inversament proporcional a les accions que s'han fet durant aquests 4 anys. No? I sorprèn una mica, no? I permetin aquesta petita crítica, però és molt legítim fer totes les propostes que cregui. Nosaltres creiem que estem posant molt el focus en tot el que no funciona bé. I a vegades entrem en una situació de poc optimisme, no? No dic de pessimisme, però de poc optimisme davant de la realitat que tenim. Jo crec que a nivell de l'Ajuntament hi ha moltes bones pràctiques i molts serveis que estan fent un excel·lent ús i mostrant com el català pot ser una llengua de prestigi, una llengua de cohesió social, etcètera, etcètera, etcètera. Està bé que també ens centrem en allò que creiem que són les dificultats, però no ens oblidem que també tenim una molt bona feina feta a fer i que podem aprendre dels que els hi va bé, tenen èxit i fan les coses d'una forma correcta.
I ho dic perquè crec que hem de visibilitzar el que funciona bé en general. Per exemple, a nivell de les empreses, a vegades es diu és que vostès no fan això o això altre, els comerços, etc. Visibilitzem les bones pràctiques i premiem-les d'una forma o una altra. Celebro que digui el senyor Recasens que aviat tindrem aquests premis. Si nosaltres hi som, governant, es recuperaran. Però també li voldria dir que potser hem d'esmenar la major, no? Per si serveix també d'alguna cosa, remoure tot. No? Tenim una regidoria de política lingüística vinculada tradicionalment a cultura. Hem fet proposta de canviar-ho. Per què no ho plantegem? Si el problema està en Guàrdia Urbana, per què no pot ser el regidor de política lingüística el regidor de Guàrdia Urbana? O no pot ser el regidor d'esports? O no pot ser el regidor que treballi en els temes de lleure de joventut? Per tant, pensem que hem de sacsejar i mostrar que realment això ens importa i per tant volem fer les coses diferents. Espera-me. Moltes gràcies. Doncs bé, el que passa quan en un debat ets dels últims és que, bé, evidentment doncs han anat sortint tots els temes que hi ha per parlar de Guàrdia Urbana. De fet, el títol és Guàrdia Urbana, però les propostes que surten, no? o aquesta vella perquè segueixin les directrius que marca la política lingüística, es podrien aplicar en qualsevol treballador de l'Ajuntament. No? Per tant, recordar i recalcar que aquí ja tenim un reglament de l'ús de la llengua catalana i que hi ha una regidoria que s'encarrega de vetllar perquè aquest reglament doncs, tiri endavant. Cursos de sensibilització i aquest reforç de llengua catalana, no?, que ens comenten. Com veieu, tots hem repetit les mateixes propostes. Això vol dir que potser no és tan greu com es diu. I després us explicaré una anècdota petiteta perquè sóc una de les persones a les que para bastant la Guàrdia Urbana perquè sóc alimentadora de colònia, val? I casualment, dec ser una de les estranyes, però sempre s'han dirigit a mi en llengua catalana. Bé, doncs en últim terme, Sergi Muntanya. Bé, moltes gràcies. Resulta curiós que s'inclogui aquest tema com a objecte de debat, ja que evidentment la Guàrdia Urbana és un cos de seguretat que està precisament per preservar la seguretat de la ciutadania. Però bueno, la Guàrdia Urbana, com bé he dit, és un cos de seguretat públic i per tant, al ser part de l'administració pública, està sotmès a la normativa, està sotmès a l'Estatut d'Autonomia, a l'article 33 de la Constitució i per tant el que està obligat és a dirigir-se en la llengua que el ciutadà elegeixi. Aleshores, aquest tema doncs evidentment implica això, no entenem com se pot extrapolar a un tema de normalització lingüística dintre la Guàrdia Urbana. Bé, la Guàrdia Urbana, precisament el que s'ha de fer respecte a aquest cos de seguretat és fomentar i, evidentment, dotar dels recursos suficients perquè duguin a terme la seva tasca de manera eficaç, independentment de quelcom lingüístic, ja que el que ha de garantir és la seguretat, la lluita i la prevenció de la criminalitat i de l'incivisme, que és el que fa realment eficaç, perquè si no la dotem d'aquests elements perquè pugui dotar d'aquesta eficàcia de seguretat ciutadana, l'impacte per la societat realment serà molt pejoratiu. Per tant, des de Valents no mirarem una qüestió lingüística de la Guàrdia Urbana, sinó que el que intentarem és que dotar de recursos suficients a la Guàrdia Urbana perquè es compleixin la llei i les ordenances i la normativa per baixar la delinqüència, per baixar l'incivisme. Perquè la Guàrdia Urbana està per garantir la seguretat de les persones i no per garantir drets d'opció lingüística. Gràcies. Bé, passem a l'última part. En aquesta part, les persones que estan aquí ja tenen un decàleg que els hem proposat, que penjarem al web de l'Òmnium Baix Camp i al qual s'hi podran adherir ells, bé, els diferents partits polítics de la comarca. D'acord? Per tant, a partir de demà, qui vulgui dels partits, nosaltres també els hi farem arribar o intentarem fer-ho, els diferents partits per tal que puguin prendre una decisió en aquest sentit. És un decàleg a favor de la llengua catalana, no sé si una miqueta la línia d'això que proposa el Jordi Salvador, però doncs, sí, plantejaments que creiem que són importants tenir en compte per vetllar tal com es mereix per la nostra llengua.
partir de demà el podreu veure petjat. Ells ja el tenen, per tant ja han pogut reflexionar, el llegeixo per tal que tothom sigui conscient de què hem escrit en aquest decàleg. Aquest decàleg compta amb el suport de molta gent, alguns ja els he anomenat abans, i potser també caldria anomenar la Plataforma per la Llengua i l'Òmnium Nacional. Els 10 punts diuen això, després ells tindran un minut per dir si hi estan a favor o no i si volen afegir alguna cosa. Punt 1. Mantenir la regidoria de política lingüística amb un pressupost propi adequat a les necessitats de Reus, incloent com a mínim un tècnic que hi pugui vetllar i permeti desenvolupar les activitats necessàries. Punt 2. Vetllar per l'actualització del RULC, el Reglament per l'ús de la llengua catalana. Punt 3. Emprar sempre el català com a primera llengua en les comunicacions orals i administratives, tant internes com externes de l'Ajuntament, i garantir que l'acollida de les persones nouvingudes es faci en català, així com utilitzar el català com a llengua única en les publicacions de les xarxes socials, portals web i butlletins municipals. Punt 4. Exigir el català escrit i oralment com a requisit per tots els treballadors públics i també en les contractacions públiques, així com condicionar les subvencions al fet d'usar-lo i vetllar perquè així sigui. Punt 5. Utilitzar el català en els plens municipals i les juntes de govern, així com en tots els actes públics en què la intervenció es faci com a càrrec polític o administratiu de l'Ajuntament. Punt 6. Amb l'objectiu d'aconseguir reduir les discriminacions lingüístiques dels catalanoparlants, conscienciar la població sobre l'existència dels drets lingüístics i de la normativa aplicable mitjançant campanyes de difusió i establir mecanismes per evitar i denunciar les agressions en matèria de llengua. Punt 7. Promocionar el català com a llengua pròpia, vehicular i de cohesió al municipi, així com donar suport a les entitats que treballin pel català aplicant reduccions i exempcions a les activitats relacionades amb la normalització lingüística i impulsar-ne la presència en totes les activitats que organitzin la resta d'entitats, així com crear campanyes de promoció de l'ús del català i impulsar-ne la presència en les activitats culturals de lleure i d'esport que s'organitzin al municipi. Punt 8. Amb el suport del Centre de Normalització Lingüística, impulsar cursos de català i garantir que tota la població tingui l'accés a l'aprenentatge i l'ús de la llengua, així com organitzar tallers de sensibilització lingüística per al personal de l'administració, especialment per als professionals dels cossos de seguretat, salut, educació i atenció al públic en general, tot promovent mesures efectives per revertir i prevenir la segregació, especialment l'escolar. Punt 9. Vetllar perquè el català tingui presència en l'àmbit comercial i empresarial del municipi, facilitant l'assessorament lingüístic i promovent que els rètols d'empreses i establiments comercials compleixin la legislació lingüística i estiguin, com a mínim, en català. I finalment, punt 10. Realitzar un estudi que permeti obtenir dades objectives de la situació actual del català en cada municipi per tal de poder centrar les actuacions en els punts més febles sense que actuï en detriment d'altres iniciatives per afavorir-ne l'ús i el coneixement. Això, en el cas de Reus, cal tenir en compte que molts d'aquests punts ja estan recollits en el RULC, però sí que és important vetllar perquè el RULC es compleixi i, si més no, doncs, tenir en compte tots aquests punts perquè són importants pel català i perquè no només estem llançant el decàleg per la ciutat de Reus, sinó per, com he dit al principi, tots els municipis de la comarca. A partir d'aquí, tornem a passar ronda. I ara era un minut per cadascú. Sí, ara és un minut per cadascú. Sí, Jordi, sí. Salvador. Tot, no? Però un minut per, tot. Cosa. Totes. Un minut entre tot, no? Un minut per dir sí o no i correcte. Explicar per què es diu que sí o no, o si es vol dir només sí o no. Doncs jo, la veritat, senyora Toda, penso que en aquest minut, a mi personalment, penso que em sobra temps perquè el decàleg que vostè proposa per Junts és un decàleg de mínims. No tan sols diem que sí a tot, absolutament tots els 10 punts que proposen, sinó que a més si fos una partida de pòquer estaríem pujant l'aposta perquè en gairebé totes les jugades proposem un passet més, com per exemple ja hem parlat, en tot cas, garantir sempre l'ús del català i de la llengua de signes catalana, que no se'n parla, la llengua de signes catalana. No només promoure la retolació en català, sinó exigir que hi hagi una prova abans de tenir llicència d'obertura, una prova gràfica, de que el tinguin. No només promoure els cursos de català al Centre de Normalització Lingüística, sinó
sinó tenir convenis amb els clubs esportius per promoure les parelles lingüístiques i que parlin en català les parelles lingüístiques. És que és sí a tot i ho anem ampliant. Sí a tot, a fer evidentment el català com a llengua única. M'hagués encantat rebre a casa la bústia els programes electorals en català llengua única, però no ha estat així. Sí a la regidoria de política lingüística, i tant, i a més l'ampliarem amb filòlegs que facin aquest servei de traducció express en 48 hores als comerços, entitats de veïns, associacions... Bé, Sergi Muntanya, queda clar. Sergi Muntanya. Bé, moltes gràcies. Des de València diem que no a aquest decàleg perquè entenem que els drets lingüístics es mantenen garantits a l'article 33 de l'Estatut d'Autonomia i per tant el que s'ha de garantir és la plena llibertat del ciutadà d'exercir en qualsevol idioma oficial i a ser atès en aquest idioma per donar un servei eficient. M'ha fet, vull fer un apunt respecte als rètols que diu, no, és que primer un requisit, rètol en català, anem a veure, si comencem a imposar, comencem a posar requisits, això desalenta l'economia i no crea atractiu per foment de l'economia local, que al final és el que interessa, l'economia local. No es pot, per tant, no podem anar a una política d'anar a descartar, s'ha d'anar a sumar per fer una societat més cohesionada i entenem que en la diversitat està la riquesa, tot suma, motiu pel qual entenem que en dues llengües, català i castellà, poden perfectament conviure en una societat com la nostra. Per tant, hem de fer un exercici de pedagogia per fomentar aquesta convivència. Recordem que el sector públic ha d'estar al servei del ciutadà i no el ciutadà al servei per servir el sector públic. I dins la ciutadania estem tots. No hi ha diferència entre ciutadans de primera i segona i menys per raons lingüístiques. Gràcies. Has citat alguns articles abans. Penso que s'ha oblidat de revisar la llei de política lingüística. Sergi Martín. Bé, ja per finalitzar aquest debat, jo aniré una miqueta més tranquil. Simplement dir que bueno, quan he rebut aquest matí el decàleg, doncs m'ha fet una mica de por, no?, el fet de no poder disposar de gaire temps perquè el nostre funcionament és eminentment assembleari i llavors havíem de comentar, no?, el decàleg que se'ns feia arribar. Tanmateix, i com haureu vist, no?, amb el que he anat explicant aquesta tarda, les diferents propostes, tot el que he dit està també dins del decàleg que ens proposa Òmnium. La majoria de propostes les recollim de manera similar i estem pràcticament d'acord en la totalitat d'aquest decàleg. Així que, evidentment, i com hem dit abans també, en resposta al senyor Salvador, tot el que sigui els pactes i els acords amplis i transversals per defensar la llengua i per protegir-la, en Comú Podem Reus hi serà i ens hi sumarem. Cèlia Albi. Bueno, jo crec que amb una estoneta faré. Jo crec que diem sí a tot el que heu proposat i sí a tot el que calgui per fer que la llengua catalana sigui la llengua majoritària a Reus i a tots els estaments. Andreu Martín. Sí, aquest decàleg. Entenem que no és un decàleg que pretengui ser un programa de govern, és una crida a un compromís per part dels futurs electes que formin el consistori, del seu compromís, que jo crec que hem explicat bastant que tenim perquè hi ha aquest ús social de la llengua catalana a Reus. Per tant, s'ha de fer això, ens hem de comprometre, però tinguem clar que pel que hem parlat avui necessitem molt més que l'Ajuntament. Necessitem a tota aquesta societat, és Òmnium, però totes aquestes persones, societat que es mou dia a dia i que ho fa en català i que li posa il·lusió i que ho fa atractiu i que li dona prestigi i que fa que el català tingui tota l'oportunitat per poder ser la llengua que volem aquí. Ara bé, tot això no arriba a tothom. No arriba a tothom i hem de treballar per tal de que això arribi a tothom perquè per qüestions de capacitat o per qüestions d'on passen les coses i on estan les persones, doncs això no arriba i ho hem d'aconseguir. Mariona Quadrada. Bé, la CUP evidentment signa tots els punts que proposa Òmnium, sí que hi afegiríem alguna coseta però tenim molt poc temps. En tot cas, dir que el RULC, que és aquest document del qual parlàvem, ja el tenim, efectivament. En tot cas, potser el que hauríem de fer és que, seguint l'article 26, no, que hi diu doncs, cada quan s'ha de reunir, etc., doncs potser això s'ha de reactivar perquè això durant aquests munts d'anys no s'ha fet i potser ja seria, no sé si la taula del català, o és igual, a mi el nom tant me fa.
Nosaltres el que volem és que es tiri endavant qualsevol proposta perquè el català sigui la llengua de Reus, i si Esquerra ho vol, nosaltres col·laborarem amb tot el que convingui perquè Reus sigui una ciutat en català, una ciutat per viure-hi còmodament, una ciutat per viure-hi bé per tothom. Valentín Rodríguez. Bé, d'entre veïns, subscrivim majoritàriament aquest decàleg, bàsicament fer dos o tres comentaris. Més que promocionar el català com a llengua propietària, ens agradaria redescobrir el català com a llengua pròpia de Catalunya. Destacar el paper que hauria de jugar, que jo crec que no ha jugat, la taula local de promoció de l'ús del català. Més que una taula, permeteu-me dir que és una tauleta. Les entitats que hi són, evidentment, hi han de ser, però falten moltíssims col·lectius, no hi ha cap representació veïnal, no hi ha cap representació comercial, esportiva, i per tant crec que si realment volem que el català sigui un tema de ciutat hi ha de ser tothom. Entenc que és una taula que es va crear a l'octubre i per tant s'ha de fer encara més, però que s'ha de tenir en compte tots els col·lectius que vivim i que convivim en aquesta ciutat. Destacar, com no, el paper del Centre de Normalització Lingüística, del CNL, crec que és una de les autèntiques joies de la corona lingüística d'aquesta ciutat i de la comarca, reivindicar el seu paper, dotar-lo de més mitjans humans i materials com a feina de futur. Daniel Requesens. Bé, evidentment és que sí, de fet són les línies de la política lingüística que hem anat desenvolupant. I deixeu-me dir, la immersió lingüística és i ha estat un model d'èxit, però de fet és i ha estat un model d'èxit que ens ha dut a un cofoisme tal que la situació també és la que és. Per tant, al mateix temps, el govern encapçalat per Esquerra Republicana és qui ha tornat a posar sobre la taula el Pacte Nacional per la Llengua, un document de 100 mesures precisament transversals per treballar de manera concreta i sobretot transversal la llengua, però a més a casa, doncs hem signat aquest pla d'actuació pel català al Camp de Tarragona i al Baix Penedès, i a la ciutat doncs hem generat precisament aquesta taula que evidentment ha de treballar molt més, que evidentment, com deia, ho ha de ser molt més àmplia. El que vam generar és una taula que ens permetés, probablement una tauleta, perquè ens permetés començar a donar a partir d'aquelles entitats que en fan un impuls directe, però evidentment hi ha de ser tothom, de la mateixa manera que hem anat dient al llarg de tot el temps. Si a partir d'aquí cal a més un pacte polític, segurament. Doncs bé, nosaltres també diem sí al decàleg, només puntualitzar en el primer punt, no?, que parla d'aquesta regidoria de política lingüística doncs com a, no?, com a separada, com a única, com a exclusiva, no? I si els pressupostos ho permetessin, no?, doncs sí que és important per nosaltres el que és la regidoria de política lingüística, però també ho són altres regidories que estan compartides, no? Educació, cultura, benestar animal, no?, medi ambient, vull dir que hi ha altres regidories que doncs s'han de compartir perquè evidentment el pressupost doncs no dona perquè hi hagi tantes regidories. Aquest any, aquest mandat, la regidoria de política lingüística ha estat compartida amb educació i cultura, que de fet van bastant lligades, i doncs pensem que ha funcionat. Per tant, bé, preteníem que això durés una hora i mitja, que quasi que portem una hora i tres quarts. Com he dit al principi, més que res per si ha arribat gent una miqueta més tard, això representa que s'acaba aquí perquè no volíem que s'allargués excessivament. De totes maneres, recordo, això ho tindreu penjat a internet, anant al web de l'Òmnium Baix Camp, també la nova ràdio ho penjarà com a podcast. Per tant, podreu recuperar-ho i a través de les xarxes socials, en tot cas, si voleu, aneu comentant algunes coses de les que s'han dit aquí. Nosaltres, Òmnium Baix Camp, preteníem parlar de llengua perquè creiem que és important, que no hi era una taula com aquesta, no?, per parlar de llengua i saber què opinava cada partit exclusivament d'aquest aspecte, per tal de tenir-ho present de cara a emetre el vot el dia 28. I bé, i en definitiva el que volíem eren propostes que generessin impacte lingüístic, i creiem que n'han sortit algunes. Cal dir que nosaltres de tot això en farem un seguiment. Hem dit que hi haurà aquest decàleg penjat al qual es podran adherir els partits que així ho considerin d'arreu de la comarca.
Això en emetrem un comunicat per tal que la gent ho sàpiga i bé, i a través de, del web del Decàleg es podrà veure els partits que hi donen suport, que pot ser que aquí hi hagi un partit amb unes sigles que hi doni suport a Reus i en un altre lloc no. Per tant, això, i serà present en la mesura que la gent hi vagi donant suport. Però el compromís d'Òmnium no s'acaba aquí, nosaltres adquirim un altre perquè el que no volem és que propostes que han sortit i que poden ser interessants en matèria de llengua catalana es quedin en paper mullat. Nosaltres assegurem que al cap de mig any, que qui sigui estigui a l'Ajuntament de Reus, l'anirem a trobar, li posarem el vídeo, l'àudio del que avui s'ha dit i li demanarem explicacions d'on som i com ho hem de fer per aconseguir tot el que s'ha proposat, o bé, o anar més enllà. Però doncs que pretenem estar-hi a sobre. Òmnium, com sabeu, es mou a través dels tres pilars, llengua, cultura, país, doncs en matèria lingüística, en matèria de llengua catalana, estarem allí pendent. Moltes gràcies i bé, a parlar en català.